Jo crec que el sector empresarial té diversos grans reptes. El digital n'és un, descarbonització i tot el que és els subministraments energètics. Jo crec que tots tres s'estan desenvolupant amb una gran velocitat i la descarbonització, que va molt lligada amb les fonts energètiques, en aquests moments està a l'agenda de totes les empreses. I a tots els consells d'administració està parlant com puc reduir la petjada i com puc utilitzar energia verda. Jo crec que una consciència cada vegada més gran, no només de l'empresari, sinó dels equips. La pròpia empresa espera, els propis col·laboradors, els treballadors esperen que l'empresa tingui aquesta actitud. I per tant, el que estem veient és realment un moviment transversal molt important a totes les juntes de treballar aquests temes i realment posar-s'hi a tope. Vol dir que en pocs anys veurem canvis realment molt importants. Jo crec que en un termini màxim de 10 anys, que sé que pot semblar molt, però a vegades els canvis amb les inversions, amb les maquinàries, tenen els seus temps d'amortització. Jo crec que en 10 anys veurem una revolució energètica que no ens podem imaginar. A vegades les senyals de preu que ens està enviant ara el gas o el conflicte amb Rússia ens poden desagradar i a la millor amb un empresari el podran fer tancar. Però quan s'estressen els costos d'aquesta manera, surten sempre solucions. I estic convençut que abans de 10 anys veurem fonts energètiques que ara ni veiem ni coneixem i veurem uns canvis amb les eficiències i amb la gestió de l'energia i al final de les emissions espectacular. Per tant, jo calculo com uns 10 anys.